perquè no els era rentable des del punt de vista econòmic. Això ja ho sabíem, però és que també ha canviat molt els diaris. Avui en dia l'accés a través d'internet és diferent, la gent, la compra de diaris tampoc és una cosa tan bon negoci, per dir-ho així. Mifes necessitava i a nosaltres ens agradava perquè donava feina a dues persones discapacitades, però no els hi surt rentable econòmicament, no els hi hem tret, o sigui, vàrem començar amb un cànon perquè vàrem fer un concurs, si us en recordeu, vàrem començar amb un cànon, hem tret fins i tot el cànon, però tot i així, clar, diuen és que la ubicació potser no és la més adient, però és la que tenim, és que no en tenim cap altra i no podem fer obres ara a l'hospital per ubicar un altre espai. Potser perquè la gent d'Olot tampoc està acostumada a comprar el diari o la flonallà i que molta gent doncs, ja ho portava des de casa o potser per internet, però no els hi surt rentable i fins i tot els han dit, escolta, digueu-nos com voleu organitzar-ho. El que no és possible és que l'hospital dediqui una part dels seus recursos a mantenir una botiga deficitària. Ens agrada molt que la gent de Mifes pugui tenir feina i continuem buscant com podem col·laborar. Estem en la fase aquesta de que si ells ens fan una proposta que sigui mínimament acceptable i hem renunciat a qualsevol mena de pretensió, de cànon i de donar-los totes les facilitats possibles perquè no tanquin. Però ha tancat per motius estrictament econòmics. Mifes, jo crec que aporta moltíssimes coses molt positives a la botiga aquesta i en altres hospitals funciona. En aquí no ens ha funcionat, potser haurem d'esperar amb una altra oportunitat i veure ja com van les coses. O potser ells ens acaben fent una oferta a la que el patronat de l'hospital doncs, hi pugui donar resposta i tornem a obrir. No? La decisió és de Mifes i el patronat l'accepta amb pesar, per dir-ho així, amb tristesa, però no veiem que l'hospital hagi de pagar per tenir una botiga de premsa. Jo crec que això no té sentit. Vull dir que igual que això doncs podríem fer de moltes altres coses, i igual que amb discapacitats podríem fer amb aturats, podríem fer moltes altres coses, però no crec que aquesta sigui la solució.